tornaré a preguntar. Si no m'ho preguntes sempre, però tu ja saps que hi estem al darrere. Roger? Anava a dir bona tarda, però per l'hora que és bona nit. Soc el Roger de l'Assemblea de la CUP de Piera. Jo vinc en representació de l'Assemblea i com no estem aquí dalt com estàvem amb la legislatura anterior, doncs fem feina des del carrer i fem feina i seguim els plens per posar-vos en línia, podríem dir. Primer de tot, comentar-li a la noia de la Venta i Can Mussarro que el 2015 es va fer un pla director d'abastament d'aigua, que és un informe que es va fer de totes les companyies d'aigua i de tots els serveis d'aigua de la vila. Si vols te'l puc fer arribar, no sé si el tens. És del 2015 i és un document on surt quines companyies hi ha, quin tipus de canonades hi ha, etc. I, per exemple, Piera el 2015 tenia 39 quilòmetres de fibrociment, per exemple. Analitzant el document pots arribar a veure quin percentatge d'aquests 39 quilòmetres estaran a la vostra urbanització. Per exemple, a Plom n'hi havia 21 metres. Entenc que això és del 2015, per tant, estem al 2023. Han passat prou anys com perquè potser haguessin fet alguna cosa els que governaven i no han fet absolutament res, o com a mínim forçar les companyies per canviar-ho, perquè, com bé has dit tu, hi ha una normativa que va fer que era obligatori el canvi des del 2012, per tant, són unes canonades que provoquen malalties, són perilloses i s'haurien d'haver canviat i pel que sembla ningú ha fet absolutament res, només comentar-te això. Després tenim diverses coses diverses, algunes ja les heu anat responent però algunes insistirem. Per exemple, dieu al casal, ja heu donat resposta de que es pararà, les activitats es reubicaran. Espero que les reubiqueu bé perquè ens ha arribat informació de que algunes de les activitats es faran a sota de l'escenari del Gai Mullat i potser no són ni l'espai més adequat per fer-les i depèn del tipus d'activitat potser no és la més adequada a l'espai. A part que és un espai amb molta humitat, amb molt de fred a l'hivern, per tant, no sé. Després, insisteixo, ens heu comentat els de SOM el tema del plec de clàusules. És clau que si no es presenta ningú és perquè potser el plec té unes exigències que superen el que hauria de ser. O sigui, les condicions marquen que hi hagi gent que es presenta en la licitació, no. Potser us heu sobrepassat amb les condicions que posàveu en aquest plec de clàusules. Potser ho hauríeu de, com ha dit ell, d'estudiar-ho, analitzar-ho, plantejar-vos el per què no s'ha presentat ningú, plantejar-vos aquest tema. Després, m'agrada que els 17 heu votat a favor de la moció contra la MAT. En la legislatura anterior, la Júlia Bueno, la nostra regidora, va presentar mocions. Pel que m'ha dit ella, perquè jo no ho recordava, tots vau votar a favor, però des d'aquí l'Ajuntament no es va fer absolutament res per aquest tema. Ara, felicitats, perquè els 17 heu votat a favor d'aquesta moció i entenc que a partir d'ara sí que fareu coses en contra de la MAT, perquè al territori el tema de la MAT es porta treballant des de fa anys. A la comarca de l'Anoia fa anys que s'està treballant aquest tema, fent xerrades, fent manifestacions, fent tot tipus de coses i aquí mai s'ha fet res. Us felicito perquè per fi us heu compromès a lluitar contra la MAT. Lligant-ho a la MAT, no puc entendre com Piera encara no té cap instal·lació municipal amb plaques solars als sostres. No ho puc entendre. Una població com la del costat, Vallbona, s'ha posat les piles abans que vosaltres. És que és increïble. I aquí, mira que hi ha sostres municipals per fer i posar plaques. És que no ho entenc, em supera. I amb el romanent que teniu, no entenc que no us hi poseu a fer-ho, sincerament. Clar, equipaments, ho lligo, vaig lligant coses, equipaments que estan tancats. Ara li deia l'espai d'entitats. Però el casal heu promès que no es tancarà i no es quedarà tancat. Jo espero que compliu. Però recordem que l'espai d'entitats està tancat, l'antic CAP porta des de 2016 tancat, és una vergonya que porti tancat aquest edifici municipal des de 2016 i els que heu governat no heu fet absolutament res. Per tant, un espai on podria anar, ho hem insistit nosaltres i seguirem insistint, una ludoteca, un casal de joves, un espai on puguin anar els joves, que a aquest poble no hi ha res pels joves, absolutament res. Segueixo. Sí, cert. Però és que a l'escola de música ho tinc apuntat més endavant. Deixa-m'ho que ho tinc per més endavant.
l'escola de música. Una altra cosa que us pregunto és, a l'1 d'octubre aquest poble es va revolucionar, aquest poble sabeu el que va passar, i en un ple municipal vau aprovar canviar la plaça Maricel per plaça 1 d'octubre. Voldria saber si heu fet el canvi oficial, si heu fet el canvi en el nomenclàtor de la plaça 1 d'octubre i ja no és plaça Maricel, o li dieu 1 d'octubre perquè en la licitació del casal li veu dir 1 d'octubre a la plaça, però legalment està com a 1 d'octubre o segueix com a Maricel. Ens ha arribat, jo us vaig fent les preguntes, anoteu i em feu el xorreo al final, ¿vale? Ens ha arribat una informació que ens preocupa molt a l'assemblea de la CUP i vull que me la desmentiu. Aquesta sí que m'agradaria que la desmentíssiu ara perquè si no... Ens ha arribat que teniu la intenció d'instal·lar una pista de gel al poble un altre cop. És cert això? És mentida? No? No? Vale, gràcies. Perfecte. No, més que res perquè fa uns dies amb l'Àngel ho vam estar parlant i al cap de 2 dies em va arribar la informació aquesta i vaig dir, no pot ser. Tu em vas dir, per això ho pregunto, Àngel, jo quan tinc dubtes pregunto. I doncs aquell dia tu em vas dir, no, aquí no ho posarem en una situació de sequera, és impossible, i al cap de 2 dies m'arriba aquesta informació. Per tant, el que fem és preguntar. Dieu que no? Fantàstic. Ara entraré en un tema polèmic, el pavelló del Prat. Sincerament, és com lo de l'aula de música. Jo no puc arribar a entendre que hi ha períodes i períodes per fer les coses. Hi ha moments on tu pots fer una actuació i hi ha moments on no la pots fer. Està claríssim que ara, i me'n vaig a fa uns anys, quan es va prometre que a les Flandes es faria una passarel·la, un edifici nou, 4 milions d'euros, encara me n'enric. El meu fill petit l'any que ve farà 6è i ni passarel·la, ni edifici nou, ni res de res, ni 4 milions que posava l'Ajuntament i que després ens els tornarien des d'Educació. Es van fer unes escales, perfecte, per comunicar els 2 espais. Per què dic això? Al pavelló del Prat heu començat a fer una actuació quan no toca. L'actuació que es va fer de l'escala de les Flandes es va fer quan no hi havia escola. Es va fer a l'estiu, quan no hi havia els nanos a l'escola. Vosaltres esteu fent una actuació al pavelló del Prat quan hi ha entitats que estan en plenes competicions. És que és increïble. O sigui, no som el Barça, que podem anar a Montjuïc a jugar mentre estan fent l'Spotify Camp Nou aquest fantàstic que faran. No, això és Piera, i la realitat de Piera és la que és. La realitat de Piera és que hi ha un pavelló que l'actuació que voleu fer és correcta, i això des de l'Assemblea no us criticarem l'actuació que voleu fer perquè és una qüestió de seguretat, això s'entén perfectament, però no és el moment, sincerament, no és el moment. Teniu un període des de juny, que més o menys acaben les competicions, fins setembre, i no sé si l'hoquei comença a l'octubre a competir. Aquí diria que comença a l'octubre, l'hoquei patins. Teniu uns mesos on podríeu haver fet l'actuació i no us ha donat la gana. O esperar-vos a la propera temporada i fer-ho a l'estiu. Jo, sincerament, és una cosa que no acabem d'entendre a l'assemblea de la CUP. Els de l'hoquei ja... perquè sembla tampoc. A mi m'agradaria saber on aniran aquestes entitats a fer les seves activitats, perquè no són activitats que les condicions de joc són molt específiques, està claríssim. Després, entro ja amb el tema de l'aula municipal de música. Heu respost moltes coses, jo tenia moltes preguntes, però moltes ja me les he anat desmarcant. La regidora ha dit que el primer és l'establiment del servei públic. Perfecte. És assumir una cosa que està externalitzada, no. Una cosa que no és de l'Ajuntament i l'assumeix i diu això ara és meu. Perfecte. Però les maneres en què es fan les coses són molt importants. Primer no heu respost una cosa. I això a mi, a l'Assemblea ens fastigueja moltíssim. O sigui, sou gestors públics, tots els 17. Sou gestors públics. I com a gestors públics heu de donar resposta a les qüestions que doni la gent de la vila. No heu respost a la pregunta que us han donat. L'altre dia jo vaig venir a la reunió. I avui era com el dia de la marmota, un déjà vu. Era el mateix. Preguntant que com ho fareu i vosaltres no teniu resposta, perquè no la teniu. I hauríeu de ser sincers i dir, és que no sabem com ho farem. Perquè si ho sapiguéssiu, faríeu callar tota aquesta gent que hi ha aquí i els diríeu, ho farem així, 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 punt. Però com que no ho sabeu, o no sabeu com fer-ho,
no els hi podeu respondre. I per tant els deixeu en una situació d'incògnita. I això és molt greu. Jo l'altre dia amb l'assessor que teníeu aquí jurídic, Manel, li vaig dir que hi havia diverses coses que s'havien de protegir. I també li vaig dir que hi havia una cosa que era lo dels contractes menors. El senyor Francisco ha dit no, perquè això pot ser un delicte, etc. No? Sí, perfecte. Hi ha moltes maneres de fer... Sí, responsabilitat penal. Sí. Però des de l'administració hi ha moltes maneres de fer les coses. Una és contractes menors, que antigament la llei deia que només es podia fer un de 15.000 euros a l'any per entitat. Ara la llei no diu això. La llei diu que es poden fer contractes menors sempre i quan aquell contracte menor sigui per diferents coses. I això ho diu la llei, i ho saps. Llavors, per tant, a una empresa se li pot fer un contracte menor per un servei concret, un altre contracte menor per un altre servei concret. No, ho dic en general. Per tant, això una, perquè aquí potser tindríeu la resposta. Si l'associació que està a l'escola de música fa una activitat concreta, aquí tens un contracte menor. Si fa una altra activitat concreta, tens un altre contracte menor. Per tant, aquí és una de les opcions que teniu. Després, hi ha una cosa que diria que no teniu aquí a l'Ajuntament de Piera, que és la base d'execució pressupostària. Això en tenim? Vale, perfecte. Pensava que no n'hi havia. Perfecte, Àngel. Però tu saps que amb la base tu regules com fas el tema pressupostari. Ho dic perquè l'Ajuntament de Barcelona, on governa el senyor Jaume Collboni, company de partit de Carme, això s'ho salten, els 15.000 euros. Jo us ho dic perquè hi ha un document, si voleu us el faré arribar, que es diu Base d'Execució Pressupostària de l'Ajuntament de Barcelona, on l'Ajuntament augmenta aquests límits de 15.000 euros, d'acord? I els puja a 160.000, 150.000. Això en sou coneixedors. Ho dic perquè, clar, aquest seria una altra forma de fer contractes menors superiors als 15.000 euros. Però no doneu aquesta resposta a la gent. No els hi expliqueu aquestes coses. Després, un altre tema. Penseu municipalitzar l'escola? Perquè esteu dient, sí, establir el servei públic. Veu dir l'altre dia, un any i mig aproximat, dic any i mig per dir una xifra així, de licitació. Però el següent curs passarà a ser municipal al 100% sense licitació? No, sí, perquè això a l'Assemblea ens preocupa. I també ens preocupa perquè no voleu municipalitzar coses. Després, garantir la subrogació dels treballadors. Em sembla que aquí hi ha uns quants treballadors de l'aula de música, on hi havia... Ah, no? La Eli no és treballadora? Perdó, doncs no ha vingut cap. Heu de garantir la subrogació d'aquests treballadors. Els treballadors han de continuar fent el servei que estan fent. Busqueu-vos la vida com? L'assessor va dir que l'article 44 ja no existia. Això és mentida. Val? És mentida. Carme, no diguis que no, perquè és mentida el que va dir l'assessor. Perquè jo he anat al col·lectiu Ronda. Saps el que és el col·lectiu Ronda? És un bufet d'advocats molt conegut de la ciutat de Barcelona i que està per tot el territori. I el meu advocat, que es diu Paco Pérez i m'ha portat a mi una sentència judicial per cessió il·legal de treballadors, li vaig consultar el dilluns passat i li vaig dir això que va dir el vostre assessor, que l'article 44 ja no era així, que ja no era obligatòria la subrogació. Va posar una cara, com dient, però què està dient aquest senyor? L'article 44, on s'obliga la subrogació a empreses públiques i privades, continua vigent i és obligatori subrogar els treballadors. Per tant, ho sento molt, que digui el que vulgui el vostre assessor, però si no el subrogueu, estareu cometent una il·legalitat. I el Francisco, que és advocat laboralista, si no estic equivocat, o no portes temes laboralistes? És assessor de l'Ajuntament, també, el Francisco. No, és broma, Francisco? Què vull dir amb això? Que vosaltres no voleu municipalitzar, però hi ha moltes coses que s'haurien de municipalitzar aquest poble. Hi ha l'escola de Bressol, hi ha la recollida d'escombraries, i ja no entrem en el tema de la piscina, perquè de la piscina és per llogar-hi cadires. Us poso en situació. La piscina, per qui no ho sàpiga, tots els d'aquí dalt ho sabeu, la portava una empresa que es deia Sport Assistance i va entrar en concurs de creditors. És així, no? Val.
L'administrador del concurs va acceptar que una tercera empresa assumís el servei. Per tant, Sport Assistance ho va deixar i ho va agafar Essential Invisible, val? I va agafar el servei per un període de temps fins que vosaltres licitéssiu. El servei va estar a punt de tancar-se, o sigui, la piscina va estar a punt de desaparèixer, perquè si hi ha un concurs de creditors i es dona a l'empresa per clausurada, el servei es deixa d'oferir. Per tant, teníem dues coses. Una, que tancàveu la piscina. Dos, que els treballadors de la piscina es anaven al carrer. Perfecte. Si la piscina hagués estat municipalitzada, això no hauria passat. Res d'això hauria passat. I ara ho lligaré amb la indignació del senyor Llopart, que ens vam assabentar l'altre dia que el govern li va presentar a Fiscalia Anticorrupció una denúncia contra el Llopart, les dues empreses, la secretària, l'interventora, per malversació de fons públics de 107.000 euros. Només dir una cosa. Nosaltres, com a assemblea, no defensarem la malversació de fons públics, això que quedi clar. Però si el senyor Llopart va haver de fer això és perquè no estava municipalitzada la piscina i els serveis no es pagava directament l'Ajuntament. Si la piscina hagués estat municipalitzada, el senyor Llopart no hauria hagut de fer aquests pagaments a les empreses. Per tant, és una mica complex tot plegat. Més que res per una altra raó. A les empreses no han pagat res, Són factures de llum que van arribar a l'Ajuntament. No han pagat res a les empreses. Però vau pagar unes factures de llum. Però en teoria el plec de clàusules deia que aquests serveis els havia de pagar les empreses i els veu acabar assumint vosaltres. Això és així, també. Llavors, a mi el que em fa gràcia és que des del govern us querelleu contra el senyor Llopart quan, una, Esquerra veu estar governant amb el senyor Llopart, el PSC i ara és demà, que ara ja no existeixen perquè els heu absorbit i ara és el PSC, va estar governant amb el senyor Llopart i sorprèn bastant que realment us querelleu contra ell quan vosaltres estàveu governant amb ell. Estàveu al govern. És surrealista això. No té cap sentit. O és que el senyor Llopart feia coses sense que ho sapiguéssiu els que estàveu a la comissió de govern? Llavors, és bastant fort tot plegat. I aniré més. El teu excompany de partit, Javier Perellón, a l'hora de municipalitzar, jo un dia ho vaig dir, que era molt fàcil. I ell va donar-me la raó. I va insistir, Piera necessita potenciar l'empresa pública, IPSA. I jo li vaig dir, és que és molt fàcil, tots els serveis que estan externalitzats els pots assumir IPSA, que és una empresa pública, és una SA pública. Per tant, si assumeix tots aquests serveis, els pots gestionar des d'IPSA. O sigui, és zero problemàtic. Fas una successió d'empreses, et quedes aquell servei i te'l quedes per tu, que és on va passar on treballo jo, per exemple, que està externalitzat i ens van absorbir via successió d'empreses a una empresa pública. Després dels impostos, la pujada d'impostos. Heu enganyat a la gent, però d'una manera espectacular. O sigui, a mi se'm cauria la cara de vergonya treure diners del romanent per pagar els asfaltats i incloure'ls dins de despesa, que és com s'ha de fer, probablement. Però dir que aquests diners són dèficit, perquè han generat dèficit i amb això pujo impostos, que és el que heu fet. I això és una trampa. És una trampa. 22 milions d'euros que hi havien de romanent, en traieu, i aquests no compten com ingressos en aquella comptabilitat del 22 i del 21. No compten com a ingressos, compten com a despesa. Per això surten els números negatius. I preteneu enganyar la gent ficant a la revista una imatge fantàstica, perquè després dieu que no feu servir la revista i que la CUP ho ha criticat des de fa molts anys, que tots els que heu governat heu estat agafant la revista i l'heu estat fent anar com us ha donat la gana. Veu fotre això a la revista? Us en recordeu? L'heu vist? No, Carme? Això ho heu publicat a la revista. 2021, pèrdua de 275.000 euros. 2022, pèrdua de 2.832.000 euros. Això no és veritat. Computen com a dèficit? Sí, però això no és un argument perquè digueu que no hi ha diners i que hagueu de pujar els impostos a la ciutadania. Us hauria de caure la cara de vergonya per fer aquestes coses. Perquè esteu jugant amb la gent en una situació molt complicada. En una situació d'increment
de la despesa per part de les famílies que a sobre els hi incrementareu més amb els impostos. Per exemple, i a part que expliqueu coses, veu dir a la revista que als comerços els hi pujaven només 8 euros. Veu posar això a la revista, 8 euros. L'impost de locals comercials. I no és veritat que els hi pugeu 8 euros. Heu passat de 146 euros a 190. Això no són 8 euros. Si no sé què és el que heu publicat. Bueno, no sé, respongueu a tot el que he dit, ja us he fotut la xapa, però això serà cada ple, ja us aviso. Hola, Roger. Intentaré contestar totes les coses que pugui, perquè n'has dit unes quantes, però els meus companys també m'ajudaran amb les que no pugui jo, val? Respecte a l'AMAT, bueno, evidentment estem alineats com hem estat sempre. Hi ha molta feina a fer i, com he dit, com he exposat abans, de la mà del Consell Comarcal, tots els municipis, ara que tenim informes de la Generalitat dient que fer l'AMAT és una autèntica salvatjada, com tots sabem, el govern tira pel dret i la vol fer tant sí com no, i aquí hi ha una oposició per part del territori, però també per part del govern de Catalunya, de que no vol veure com algú altre li està passant per sobre, més amb informes ambientals en contra. O sigui, penso que si remem tots anem bé en aquest aspecte. Llavors, has tocat un tema que m'ha agradat, el tema de l'1 d'octubre, un tema que ho porto molt a dins. Amb el nomenclàtor, com bé saps, vam fer un procés participatiu que la gent va votar i va sortir això, i es va aprovar pel ple el canvi del nomenclàtor, i l'acord de ple era canviar això. Llavors, la pregunta que fes era perquè has vist algun lloc com si no fos oficial el nom, alguna cosa, que no entens la pregunta, disculpa, Roger. Que si s'havia canviat. Simplement, si no dies un parell del canal per produir, si poses l'octubre, no. Què dius? El tema és que vosaltres no sé si ho heu fet oficial, que la plaça deixa de ser Maricel i passar a ser 1 d'octubre, perquè en molts llocs com a 1 d'octubre no apareix, per tant potser s'ha de fer l'oficialitat, no sé com es fa això, ho desconec, però si es va aprovar per ple, no és qüestió de Google, és qüestió de moltes coses més, és qüestió de tot el tema legal, del canvi d'adreça i de tot el que comporta, és això només. Ho repassarem, però hauria de ser així perquè és una decisió plenària que es va prendre en el seu moment. Llavors, un altre tema que has parlat és les bases d'execució. Per llei, el text refós de llei d'hisendes locals t'obliga que sempre que aproves un pressupost, com passa a qualsevol ajuntament d'Espanya en aquest cas, has de portar les bases d'execució. Des de fa, però com 10 anys o més. Les bases d'execució és el manual d'instruccions de com funciona el pressupost i com organitzes les partides i els límits que et posen. Llavors, les bases d'execució del pressupost és una norma que per jerarquia està per sota d'altres lleis, i una d'elles és la llei de contractes del sector públic. Llavors, m'interessa molt això que has dit, perquè pel que he entès, si no t'entens malament, que les bases d'execució de Barcelona diuen que es pot fer un contracte menor de més de 15.000 euros. Això va en contra de la llei de contractes. Llavors, el que et diu la llei de contractes és vostè pot fer un contracte menor sempre i quan un servei sigui per serveis 15.000 euros, per obres a 40.000, per sota d'això. Ara bé, com bé has dit, tu pots adjudicar tants contractes menors a una empresa com vulguis, sempre i quan l'objecte del contracte sigui diferent, com bé has dit. O sigui, tu pots contractar una empresa per fer un got i després contractar la mateixa empresa per fer una cadira. Correcte. Cap problema. Això no és fraccionament, la llei ho permet i és així. Llavors, les bases d'execució que tenim ara mateix aquí a Piera vigents són les del pressupost que es va aprovar, es va aprovar aquest any, de fet, el pressupost. Preveuen, la llei de contractes et diu que un contracte menor són 15.000 euros o menys, i aquí a l'Ajuntament de Piera es va capar i es va limitar i es va posar que per sobre de 6.000 euros s'havien de demanar 3 pressupostos a 3 empreses, que la llei no ho diu això, La llei de contractes de menors no et diu de quina manera, si et limites és perquè tu t'ha donat la gana, i l'Ajuntament en aquest moment està limitat d'això. Dit amb això, com que cada vegada que aproves un pressupost has d'aprovar les bases d'execució, que són les normes de com funciones, aquest és un dels punts que volem millorar, perquè justament per ser més àgils, per guanyar
agilitat en aquest aspecte. Igual pel tema de plurianualitat, que ens estàvem limitant de manera que no pertoca. I un ajuntament que té tantes deficiències a nivell d'infraestructures, tantes inversions pendents de fer, convé que les bases d'execució de pressupost no limiti més que la llei. O sigui, la llei et diu fins aquí, doncs anem fins aquí, no ens posem traves. Àngel, sí, d'acord amb el que estàs dient, però jo quan t'he posat l'exemple de l'Ajuntament de Barcelona és perquè jo aquest matí a la jurista de l'empresa pública on treballo jo li he anat a preguntar i a explicar-li el cas de l'aula de música. I ella automàticament m'ha obert un PDF de l'Ajuntament de Barcelona on hi havia això. I em deia, els menors a l'Ajuntament de Barcelona no són de 15.000, perquè les bases d'execució pressupostàries ho van augmentar. Llavors, jo l'únic que et dic és... Sí, això del Jordi també és veritat que Barcelona i la ciutat de Madrid també tenen legislacions una miqueta especials, però igualment passa'm aquest document, sisplau. Però podeu buscar... Jo li demanaré el document i te'l faré d'arribar, Àngel. Però hi ha més coses, o sigui, jo no sé si us heu plantejat fer, per cobrir fins que es faci l'adjudicació, fer subvencions, com que és una entitat sense afany de lucre, que això és superimportant en aquest sentit, si us heu plantejat fer subvencions puntuals, perquè subvencions puntuals per poder fer els pagaments necessaris de l'aula de música, potser sí que es podrien fer subvencions. Només us dic si heu pensat en això també. Acabo i després passo el torn als meus companys que aniran contestant. Has dit una altra cosa que m'ha agradat molt, el tema de que tenim una empresa pública que és IPSA, que gestiona el municipi amb molts serveis, i a més que és una societat anònima, o sigui, i que tot el capital és públic, de l'Ajuntament de Piera, i a més pot fer qualsevol servei per l'Ajuntament, o sigui, qualsevol. Ara mateix IPSA, des de fa aquest any que ha començat a agafar en sèrio l'aigua aquí a Piera, almenys de moment a la meitat de la població, i és un organisme que anirà creixent amb el temps perquè ha d'agafar múscul, entre altres coses, allò que deia la veïna abans de Can Mossarro, que s'han de fer moltes obres en matèria d'aigua, però és que no ens podem quedar només aquí. No vull adelantar aconteixements, però en propers plens veurem que portarem coses aquí ple per anar que serveis que fins ara estaven fent per empreses privades que estan per licitar, doncs ho administrarà des de l'empresa pública i ho tindrem un control directe des d'allà. O sigui que treballarem en aquesta línia com a govern també. Però externalitzareu. Perdó? Ho externalitzareu igualment, no ho farà l'Ajuntament, ho farà IPSA. Hi ha coses que ara mateix estan fent empreses que les farà IPSA, perquè ens creiem la municipalització de molts serveis i n'hi hauran. Però deixa'ns avançar amb el tema i ho anirem veient. Els meus companys no sé si volen afegir coses a la pregunta que feia el Roger. Bé, si vols referent al tema de l'escola de música, a veure, quan un ajuntament vol oferir un espectacle musical o de teatre, el que fa és una contractació d'aquest espectacle. Per tant, evidentment, es pot contractar l'aula de música com altres tipus de grups musicals i és una cosa molt habitual a l'Ajuntament. Nosaltres estem treballant des de l'inici de curs, des d'abans que comencés el curs, de forma directa amb la directora de l'escola de música i s'ha establert una manera d'anar avançant fins a arribar a lo que és la contractació pública d'un any i 7 mesos, d'acord, que és la que em comentaves, i si s'ha de contractar a l'escola perquè l'Ajuntament vol donar un concert o vol donar un espectacle musical, no hi ha cap problema en això. Ho fem dins de la legalitat, d'acord? Però és una cosa que es va demanant en funció del que l'Ajuntament volem fer i els espectacles que creiem necessaris per no minvar l'oferta cultural que hi ha al municipi. Referent a la licitació següent, quan passi aquest any i 8 mesos, i començarem a treballar en el moment que tinguem salvat el servei, en el sentit de que l'alumnat no perdi aquest curs escolar. De moment ara estem treballant en una contractació amb el servei tal com s'està donant. Però no és resposta a com ho fareu, però és igual. Seguiu amb el déjà vu. Roger, t'he respost molt clar, està tot acordat i a veure, nosaltres tenim espectacles que per no minvar el que és l'oferta cultural del municipi
realitzem contractacions. Perfecte. Si anem per aquí, va bé. Roger, hi ha alguna cosa? És que ara ja com que m'he perdit. Ah, espera. El meu és que... Bueno, sí, ja m'havies preguntat a sota de l'escenari del Gall Mullat, que em deies que sí, que havíem reubicat tallers, tal. Dir-te que a sota de l'escenari del Gall Mullat, durant tot l'any ja hi ha tallers. Ja n'hi ha. Per tant, sí que és un espai que segurament s'haurà de donar un vistazo, perquè és veritat que és més aviat humit, no hi ha calefacció i tal, però hi ha uns miralls, hi ha una sala... Sí, ho conec. Allà assajaven els eixerits timbalers. Correcte. I era un espai on no està adequat. I estic parlant de fa potser 8 anys d'això. Bueno, però igualment allà jo ja m'he trobat que ja hi havia, doncs crec que són 3 tallers que es fan allà, que no els diré perquè és igual. Ara allà mateix només es reubicarà unes de les coses que hi ha perdoneu, una de les coses que hi ha al casal, totes la resta de coses es reubiquen al Foment, aquí baix al Foment. Per tant, el greuge comparatiu serà només per un taller i dir-te que això teòricament durarà durant el mes de desembre i espero que a meitat de gener. Per tant, no és una cosa que tingui recorregut amb el temps i més tenint en compte que el mes de desembre també hi ha molts dies de festa. Per tant, no és tan dramàtic com pot sonar, però la idea ha sigut que... Perdona, Luqui, que no veig amb el Roger. Em sap greu, és que m'agrada veure la persona que parlo. No és tan dramàtic com sona perquè és una cosa provisional i sí que és veritat que han sigut molt curosos en reubicar o posar, perquè hi ha molta gent que és gran, la gent que fa la gimnàsia de la gent gran i tal, hem sigut molt curosos perquè se sentin còmodes dintre dels dies que estaran en un altre lloc, i la intenció és que el casal, òbviament, no es tanca. El que farem amb el casal és fer una gran reforma, que és el que feia falta des de fa molt de temps. Que tu potser no hi eres en aquell moment que jo ho he explicat, també he explicat el del plec de la licitació, ja he donat la meva explicació pertinent, però sí que és veritat que potser era un plec una mica agosarat, per tant ara el modificarem, com he dit abans, es modificarà, també he demanat si els meus companys tant de l'equip de govern no, però dels altres partits volen fer alguna aportació, estaré encantada si des de la CUP també me'n feu. Llavors el que farem ara és fer una modificació, ho farà l'informe a la secretària, ho farem per decret i tornarem a posar 15 dies hàbils. Llavors, dit això, doncs crec que ja t'he contestat. Alguna resposta més? Lo de les plaques solars, com bé has dit, sembla mentida que estiguem en aquesta situació, és a dir, que l'Ajuntament no doni el primer exemple de cobrir, diguem, totes les seves superfícies amb plaques solars. Ho tenim sobre la taula i durant aquest mandat treballarem en aquesta línia. És a dir, justament també acabem de començar, aquests projectes no són cosa de 4 dies, però sí que estem interessats en fer un canvi en aquest sentit. No et puc dir res de tal edifici a tal data estarà. Alguna resposta més? Sí, jo per la part que has comentat del tema de les obres que es faran amb el pavelló municipal, a veure, et comento. Quan entrem a govern, el primer que fa la tècnica és comentar-me que hi ha un informe fet el 22 de juny de l'any 2022 on posa de manifest la perillositat que tenim i que no està dintre de la legalitat i pels esportistes és insegur el tema de com està ara mateix la tanca i tot el tema del mur de formigó. Del muret que tenim. Llavors, comentant amb ella, el que fem és, això ho tenen que tirar cap endavant el més aviat possible perquè no es va fer res durant l'any passat, tampoc es va fer res aquest estiu passat, o sigui, aquest estiu 2023 no es va fer res, no es va dotar d'una provisió per fer tot això i només entrar, comencem a fer una dotació, fem el projecte i el primer període vacacional que tenim és el del mes de desembre. És veritat, tenim entitats que tenim que reubicar. Totes les entitats han sigut reubicades en altres llocs, vam parlar amb Federació Catalana de Patinatge i tot, es va reubicar a tothom, i a més és que al desembre el tema és que hi ha 3 caps de setmana, 3 setmanes, que
que no hi ha cap mena de competició. Per què? Perquè es paren per tema de Nadal. Vale? Els entrenaments. Els entrenaments ja s'ha reubicat a la gent? A on? Què te diré? El patinatge està reubicat amb el col·legi dels Herois del Bruc i del Ginovarda i el hoquei està reubicat a Can Claramunt. A hoquei? Tots? Com que no? Per què no poden? No, digue'm, per què no pots? Perquè no està habilitat. El terra té ratlles. Allò no es pot patinar. Ja, per això igual tindrien que parlar perquè l'anterior equip de govern no ha fet... Però da igual, són les pistes que tenim habilitades a dia d'avui. És una pista que és reglamentària. Mira, perdona, és una pista que és reglamentària. És una pista que hem posat tot el tema. Els entrenaments els poden fer i es faran allà. Hem buscat una situació per posar a la gent perquè pugui fer els entrenaments i perquè pugui fer-ho tot. I ho faran allà. Una pregunta, perdona. Si tu has dit que... Jo entenc la reflexió que fas de que el mur és perillós, i això ho entenc. Els meus fills han jugat a futbol sala a aquella pista. A futbol sala. Per tant, sé com és. I al futbol sala, en aquella pista, patinaven els nens. No amb patins, patinaven amb les bambes. I han jugat, per tant, sé el que m'estàs explicant. Però el que no puc entendre, i em costa entendre, és que no feu això quan hi ha l'aturada més llarga de competicions. O sigui... Mira, no... Deixa'm acabar la reflexió. O sigui, tots els esports, o la gran majoria d'esports, del setembre fins al juny tenen entrenaments i competició. Normalment, a finals de juny, juliol i agost, i alguns fins i tot setembre, no tenen competició. Per tant, si no tenen competició vol dir que tampoc cal que entrenin. Llavors, és un període perfecte per fer les obres. Us podríeu haver esperat fins al juny i executar les obres a partir del juny, si teníeu tot el projecte fet. Senzillament executar-ho al juny. Estàvem parlant de l'any següent, Tenien que començar amb uns diners que no teníem. I després, la tècnica és la primera que va dir que no... Estic dient que comencis, no ara, que les comencis al juny del 24. Sí, espera, que estic contestant. L'altre tema era les obres, i aquí està urbanisme, i la tècnica m'ho va dir, però així de clarament, fer unes obres al mes d'agost és no fer obres. Al mes d'agost, igual que tothom, les empreses estan tancades. I ens ha passat ja amb moltíssims projectes que té damunt la taula d'obres que al juny tenien que començar i ha sigut finals de setembre i octubre i no s'han fet. Perdona que discrepi amb això que estàs dient tu, no, doncs perquè això. Ciutats com Barcelona, just a juliol i agost, és quan fan la majoria d'obres perquè no hi ha tanta gent. Això primer de tot. Per tant, aquí es troba una empresa i qui paga? Qui paga aquestes obres? Qui paga? Qui paga? Qui paga les obres? Nosaltres. L'Ajuntament. Sí. Per tant, l'Ajuntament és qui posa les condicions. I l'Ajuntament és qui diu a l'empresa: tu treballes al juny, juliol i agost. És així de simple. Qui paga mana. Això es diu sempre, no? Doncs ja està. Sí, però no és el que està passant fins avui. Llavors hem decidit fer aquest canvi. Bueno, no hem decidit, és que se tenia que fer. Podem estar més d'acord o menys en les dates, i siguin millors o pitjors. També et dic, aquí ens trobem en la situació de que el que puguis fer avui no ho facis demà. T'ho dic així, perquè si nosaltres planifiquem que començarem al juny o al juliol o al maig, segurament el començarem 2 mesos més tard. I t'ho dic així, és a dir... No, és que si l'any que ve... Si nosaltres diem que comencem... I escolta, si a l'agost no treballa la gent, al Nadal tampoc treballa la gent. ¿Vale? Les empreses, o sigui que no me vengas con que al Nadal, a l'agost, les empreses no treballen. Pues al Nadal ja em diràs que treballen. Sí, perquè una cosa que es pot fer avui i que es faci avui que no es faci demà. Doncs perquè no ho apliqueu amb tot. La de problemes que teniu ara a la taula, perquè no ho apliqueu amb tot. Això últim només? Això últim Bueno, si ja m'heu respost tots, veig que sí. Una darrera reflexió. No, és que és una cosa que us vull preguntar perquè us vam enviar des de l'Assemblea un correu aquesta setmana passada
a gairebé tots els partits polítics per crear una mesa contra el feixisme a Piera, que ja us ho hem dit diverses vegades, i només ens ha contestat un partit. Llavors, agrairíem que la resta de partits que heu rebut el correu ens contestéssiu, sisplau, si participareu en la reunió que us hem convocat, perquè només ens ha respost Som Piera. D'acord? Sí? Vale. Perdó, no he parlat amb l'EPO. Si dieu que Junts també heu respost, t'han de respondre. Vale. La resta... La Gemma ho tenia, no sé... Bueno, sí, a veure, l'altre dia vam estar parlant, des de Sumem per Piera també hi serem representats. Gràcies. També. Vale, gràcies. Tu has de llegir. Roger. No, te'l vam enviar, Francisco, te'l vam enviar. Roger. Vale. Roger. Sí, Estàs convidat, senzillament. Vale, sí. Ja ens diràs. Raquel. No, res, només un comentari que ara ho estàvem comentant amb els companys, que des d'Esquerra també, òbviament, hi participarem i que entenc que en aquesta taula un dels punts a tractar és que l'oposició Vox, PP, Sumem i Junts han signat un document conjunt per demanar-nos un ple extraordinari. Llavors es tractarà també l'antifeixisme, entenc, també en aquests acords que s'han generat, entenc, no? La idea és que nosaltres hem fet un document base i la mesa aquesta treballarà aquest document per fer un document definitiu on, en teoria, la idea és que s'adhereixin els partits polítics, els que tenen representació i els que no, i aquelles entitats de la vila que vulguin adherir-se en aquest manifest. Que s'haurà d'elaborar, però el manifest... Nosaltres hem fet un document base per elaborar un document definitiu i posar-se d'acord les entitats i els partits que estiguin allà i tirar-lo endavant. Perfecte. I això és la intenció de la reunió, és que les persones de l'assemblea que han elaborat aquest document vindran i us explicaran el document. Llavors, consensuar després, conjuntament tots junts, un document final. Perquè aquest document es faci públic, amb una roda de premsa, és la idea que tenim, i on s'entén que llavors estarien tots aquests partits que hi haguessin participat adherits i que les entitats que volguessin es poguessin adherir, o les persones individuals. Això és la idea que nosaltres us plantejarem, que això és el que volíem plantejar les persones que vindran el dia 4, però que ja t'ho he dit ara, però igualment això ho plantejarem així. Sí, que entenc que aquestes aliances polítiques també es tractaran en algun moment. Sí, clar. Perfecte. Era només curiositat, merci. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per l'assistència i fins la propera.